Manolo Garrido conversa amb gent de la llacuna. Sí, hola, jo sóc Josep Parera, em presento a l'alcaldia novament, em presento treballant amb tots aquests projectes que durant aquests anys hem engegat, uns s'han acabat, uns altres estan a mitges, i naturalment, com que sóc fill d'aquí la llacuna, estimo molt la llacuna i per aquest motiu em presento amb aquestes eleccions. Soc Mireia Sabater, em presento a l'alcaldia de la llacuna per Acció per la Llacuna i vull, més que puc ser alcaldessa, vull posar-me al servei del poble per treballar i tirar endavant un munt de projectes per posar en valor aquest territori i posar la política al servei de les persones i de l'entorn que tenim. Soc el Pep Gorgori, em presento a l'alcaldia per Sumem per la Llacuna per primera vegada. Vull ser alcalde per començar una nova etapa a l'Ajuntament, començar a pensar entre tots plegats com volem que sigui la Llacuna d'aquí 20 anys i també començar a construir-la. Avui, a Gent de la Llacuna, parlem amb els candidats a l'alcaldia de la Llacuna per conèixer el seu perfil més personal. Gràcies per compartir les seves opinions sobre les qüestions de la vida quotidiana. Aquesta conversa la fem a la Casa Rural Arcs Llacuna. Josep Parera, Mireia Sabater, Pep Gorgori, a tots tres, i gràcies per compartir aquesta estona. Comencem amb unes preguntes comunes de situació. Senyor Josep Parera, on estava vostè el 26 de maig del 2019? És la data de les darreres eleccions municipals. Jo no acostumo mai a anar a l'escrutini, mai. Respecte amb el que es presenten, perquè la meva forma de ser. És a dir, jo em quedo a casa, tranquil, i llavors esperar resultats. Si són favorables, fantàstic, i si no són favorables, doncs res. És un dia per patir, el dia de les eleccions? Bueno, naturalment, si em presento és per guanyar. Naturalment, quan estàs en les eleccions, pots perdre o pots guanyar. I sempre s'ha de respectar a tots els que es presenten, el qual sempre ho he respectat. Sempre he respectat els grups que es presenten. Pots guanyar, pots perdre. Durant aquests anys he tingut la sort que sempre he guanyat. I la Mireia Sabater? Jo el 19 vaig baixar a Barcelona i vaig estar d'apoderada en un col·legi electoral, al Pare Manyanet, de les Corts. Des del 2008-2009 feia d'apoderada en totes les eleccions, tots els comicis municipals, generals, europees, autonòmiques, en aquest mateix col·legi electoral. Inclús l'1 d'octubre estava en aquell mateix col·legi electoral i vaig estar allà ajudant a la gent a trobar-se a la seva mesa per votar. Hi ha 5.000 electors allà. I sí, vaig estar allà, vaig estar al recompte d'apoderada i després vaig anar a celebrar la victòria d'Esquerra Republicana a Barcelona. I el Pep Gorgori? Doncs jo la veritat és que no en tinc memòria. Segur que estava a Barcelona perquè sempre voto i no recordo haver-ho fet per correu, per tant devia estar a Barcelona. M'imagino que al matí devia anar a votar i probablement a la tarda per feina devia tenir algun concert. No tinc una memòria especial d'aquell dia. Segur que vaig anar a votar, però res més especial. Una memòria més recent. Què ha menjat avui l'alcalde Parera? Què he menjat? Sí. Encara he de dinar. I té previst sopar? Bueno, fruita i 2 llegums. És la seva dieta normal? Intento fer dieta perquè de vegades tinc dinars de feina que proporcionen unes calories no massa adequades i llavors ens hem de cuidar. Sí. I la Mireia ha dinat? Sí, un puré de batata i carn al forn. I el menú de la nit està definit encara no? Suposo que si m'han deixat alguna miqueta de caldo, menjaré això. I si no, pa amb formatge. Doncs jo he dinat una crema de carbassa i carbassó, com que tinc l'avantatge de treballar a casa, diguem que em cuino al moment, i una mica de pollastre a la planxa. És una cosa senzilla. Parlarem de cuina i parlarem de menjar. Estem escoltant a Gent de la Llacuna. Josep Parera, triï entre Netflix, Prime Video o HBO Max. Aquestes plataformes per mirar la tele. Es queda amb alguna d'aquestes? HBO. L'emissora de ràdio preferida que té vostè? Catalunya Ràdio. És vostè més de Facebook o d'Instagram? Facebook. Comprar el menjar o cuinar? Cap de les coses. Aigua o vi? Aigua. El millor regal que li han fet? He fet molts de regals, però apreciar el millor regal és tindre la meva filla. Un desig per aquest estiu, especialment? Que puguem controlar el tema de l'aigua i que tothom tingui aigua al poble. La Mireia és més de ràdio o de podcast? Ràdio. Una sèrie de televisió que recomanaria? Borgen. Quant de temps li dedica diàriament a les xarxes socials? Depèn del dia.
El plat preferit per menjar? Cigrons i croquetes. Cava o refresc? Depèn del refresc. Nedar o fer pilates? Nedar. Un lema de vida? Té vostè algun lema de vida? Que el que no et facis tu no t'ho farà ningú. Quina espina té clavada? No ho sé, ara mateix no ho sé. Potser no haver viatjat més, però no. Pep Gorgori, més de televisió lineal o de plataformes? Plataformes. TikTok o YouTube? Doncs YouTube. El plat preferit per cuinar? Jo crec que el fricandó. Pebrot o all? Totes dues, no. Aigua amb gas o sense gas? Sense. El seu millor consell per donar o que ha rebut? No em ve cap al cap ara mateix. Confessaria aquí i ara alguna cosa inconfessable? Si és inconfessable, no la confessaria, òbviament. Senyor Parera, estaria disposat a enviar-ho tot a fer punyetes? Segons quins moments, sí. L'època més complicada de la seva vida? He tingut moltes de complicades a la meva vida. Una ciutat per anar-se a viure ara mateix? Jo vaig estar jugant a Palma de Mallorca, vaig jugant a futbol i tornaria a Palma. Vostè és més de cantar o de ballar? De ballar. Una vida infeliç seria una vida sense amor, sense música, sense amics, sense sexe? Una vida infeliç seria? Sense sexe. Sense sexe. Vostè, parlant de futbol, va jugar de davanter centre a diferents equips. A la Llacuna, a l'Atlètic Vilafranca, a l'Hospitalet, a l'Arenas Mallorca. Vale? La millor temporada que recorda vostè? Com a jugador? Sí. A l'època que vaig estar a Palma, sí. Mireia Sabater, què és un oxímoron? Bueno, una cosa que no pot ser. Ho deixaria tot per amor? Sí. Com és el viatge al centre de la seva ànima? Turbulent. Gos o de gat? Gos. L'època més feliç de la seva vida? Ostres, ara amb el meu fill, però si fos abans de ser mare, quan vaig estar excavant les meves primeres excavacions a Itàlia. Vostè coneix l'Aladí i la seva llàntia meravellosa? Quin desig li demanaria a l'Aladí? Ser feliç i veure créixer el meu fill. El millor moment com a arqueòloga, quin ha estat? Muntar la meva cooperativa i poder treballar per mi mateixa amb els meus projectes. Pep Gorgori, a qui deixaria la seva immensa fortuna? Em temo que no, això no passarà. Qui ha estat el millor estiu de la seva vida? Doncs diria que aquest últim, sí. Li dona molta mandra parlar de? Haver de defensar obvietats. Un record de la seva infància? El poble del meu pare perdut en les muntanyes del Pirineu. Li agraden les sorpreses de la seva vida? Sí, algunes són desagradables, però sí. Vostè és més de córrer o de caminar? Caminar. La seva primera òpera al Liceu, se'n recorda? La primera vegada que vaig anar al Liceu va ser per dansa, per veure el Trencanous de Tchaikovsky. Converses amb gent de la Llacuna. Tinc tres preguntes. Llavors les té amb vostès. Digui vostè, senyor Parera, a l'1, al 2, al 3? 3. Doncs, quin esport recomanaria practicar a cadascun dels altres dos candidats? La Mireia i el Pep. A la Mireia li recomanaria natació i al Pep li recomanaria atletisme. Pregunta 2 o pregunta 1? 2. La 2. Quin viatge suggeriria a cadascun dels altres dos candidats? Viatjar a on? El Josep Parera, a on podria anar de viatge? Que li agrada a les illes cap a Mallorca o cap a Sardenya. Doncs el mateix. Bueno, però illes al final són uns estils de vida. I el Pep Gorgori? I el Pep a l'Òpera de Milà. A l'Òpera de Milà. Només queda una pregunta. A qui convidaria a menjar a cadascun dels altres dos candidats? Menjar què? O sigui, es convidaria a menjar. A què? Pot ser un restaurant o a casa, és igual. O sigui... No, jo quan convido gent, amics i coneguts, els convido a casa, que m'agrada cuinar. La Mireia, li convidaria a dinar què? Amb la Mireia li faria unes bones postres, no sé. Postres? Li faria un bon pastís de pastanaga, sí, una cosa bé. I el Josep Parera? Una cosa més tradicional, un fricandó. Un fricandó. Llavors, tinc aquí unes preguntes que vostès decideixen si les poso sobre la taula o no. Jo ahir al matí li vaig preguntar al xat GTP, que és aquesta eina, un programa informàtic de la intel·ligència artificial. Li vaig explicar que anava a parlar amb els tres candidats a l'alcaldia de
de la llacuna. Llavors, quines preguntes li podríem fer? I em va proposar 5 preguntes. En lloc de fer-li les preguntes, les llegeixo i a partir d'allà trien si la contesta o no la contesta, perquè són preguntes concretes. Com pot cada persona contribuir a la conservació del medi ambient a la seva vida diària? És una pregunta que fa el xat GTP. Una altra pregunta. Quin és el paper dels boscos a l'equilibri ecològic i com afecten els incendis forestals a aquest equilibri? Una altra pregunta. Quins són els sectors econòmics principals que impulsen l'economia de la llacuna i com es relacionen entre si? Una altra pregunta. Quines mesures està prenent el govern de la llacuna per garantir l'accés a l'habitatge assequible per als que tenen ingressos baixos a la seva comunitat? I la darrera pregunta, com poden els joves involucrar-se i contribuir a la presa de decisions i la formulació de polítiques a la seva comunitat local? Insisteixo, no són preguntes que he rumiat jo, sinó que jo li he preguntat. Clar, la meva pregunta, més enllà de les meves preguntes, a lo millor a la propera convocatòria electoral, vostès, els candidats que hi hagin, tindran que dialogar, compartir reflexions amb un programa informàtic. Com veuen això de la intel·ligència artificial? Els preocupa tot massa de pressa, perquè inclús els tècnics estan preocupats que de vegades la intel·ligència artificial està suplantant o va més ràpid que la vida més quotidiana. Mireia, com ho veus? Més enllà de les preguntes, que és una mostra de la complexitat de les qüestions. Jo crec que a l'ésser humà hem d'aprofitar tots els avanços tecnològics que tenim al nostre abast, l'únic que els hem d'aprendre a utilitzar com tot i com al llarg de la història hem hagut de fer, perquè si no dominaves el foc et podies cremar, però també podies cuinar i salvar-te i donar-te llum. Per això exactament el mateix. És una eina útil, jo a vegades algun cop l'he experimentat i per tant hem d'aprendre-la a fer servir. Senyor Parera? No ho comparteixo perquè les decisions, si parlem a nivell de prendre decisions del poble, has de prendre decisions realistes. Realistes vol dir que la màquina o el que sigui et pot informar, en el qual no... Però la cosa real és que al dia a dia que et trobes has de prendre decisions rapidíssimes. Per tant, doncs, opino d'aquesta forma envers això. I jo sóc més de la intel·ligència natural, sincerament. Crec que té moltes potencialitats, també té bastantes amenaces, cal mirar-ho amb molt de compte, però sobretot encara tinc la sensació que li queda molt per córrer i prefereixo la intel·ligència natural, que implica moltes coses positives, algunes errades, però és que de les errades també s'aprèn. No es preocupa, insisteixo, la gent quan pregunti o la gent quan manifesti una inquietud, no sigui una inquietud, una preocupació personal, sinó que sigui fruit d'una reflexió que li ha fet un programa informàtic. Està en perill, això? Senyor Parera, vostè que té una dilatada experiència. Repeteixo, torno a incidir en el mateix. És a dir, diàriament has de prendre decisions que, la veritat, vinc d'unes reunions avui a Barcelona i he tingut de prendre unes decisions rapidíssimes. Si no ho deia, no podia assessorar-me amb la intel·ligència mecànica, diguem així, no? He tingut de prendre les decisions dràstiques per aconseguir el que he aconseguit per aquí a la llacuna. És a dir, que la màquina, les màquines, els programes informàtics, Mireia, no poden substituir, no haurien de substituir la reflexió, la decisió de l'ésser humà. És que no, ni les màquines ni les no màquines. Vull dir, el que hem d'aconseguir és una societat crítica i, per tant, que puguem ser capaços de discernir les informacions. Avui en dia molta gent s'informa a través d'altres mitjans que no són intel·ligència artificial i tampoc ho fan amb un esperit crític i també poden estar supeditats a altres tipus d'interessos o intel·ligències. La intel·ligència artificial l'hem de fer servir com un mecanisme d'assessorament, d'un mitjà de treball, però el que hem de fer és entendre l'eina i utilitzar-la correctament. Sempre hi haurà qui no la utilitzarà de la forma adequada. El que passa que al final, Pep Urgori, estem atrapats amb el tema dels algoritmes a l'hora de triar, de mirar, de decidir quina pel·lícula, quina sèrie, quina notícia, quin programa de ràdio, quin esport, quin cotxe, quina bici, quina activitat. Jo crec que encara ens queda molt marge per la decisió personal, afortunadament, que duri. Jo crec que la millor prova que els algoritmes encara no funcionen és
la meva llista de suggeriments de músiques que em poden agradar, que cada dia s'entesta a ensenyar-me Spotify i que miri que fa d'anys que en soc subscriptor i segueix sense encertar ni una mai. Acabem ja. La campanya electoral arranca ara mateix amb ganes de que arribi el moment. És normal que, com més aviat hi arribem millor, no? La nostra candidatura... Gent amb il·lusió, un gran equip per un gran projecte. No, jo diria diferent. Som gent compromesa, amb experiència, amb il·lusió i amb ganes de continuar treballant. Gent compromesa vol dir compromesa amb el poble, amb experiència. És evident que per tots no ho fas bé, és evident, i això, per molt que facis, no amb això, amb el tema polític, sinó amb tot. Mai ho faràs bé per tothom, al qual s'ha de respectar totes les opinions. Il·lusió, si no hi hagués il·lusió, si no hi ha il·lusió, no fa falta que et presentis. I, naturalment, amb ganes de continuar treballant amb tots aquests projectes que portem engegats. Que passi ràpid, que arribin el dia de les eleccions, Mireia? No. No? No, l'important és participar i gaudir del camí. Jo crec que pot ser molt gratificant també poder fer el porta a porta aquests dies als veïns i veïnes de la Llacuna i poder conversar amb ells i arribar al dia de les eleccions disfrutant de la plec. La teva veu, la nostra acció. És l'eslògan que hi ha al perfil d'Instagram. Sí, fem molta incidència amb la participació, tant amb els pressupostos, amb projectes. La participació de la ciutadania és vital. Votar ràpid? És a dir, que arribi el dia de les eleccions, que arribi el dia 20 què? 28. No, és un dia més, és un dia en què la gent està cridada pensant el poble que vol en el futur, és un dia maco, per tant, ni abans ni després, quan toqui. Com vols que sigui la Llacuna d'aquí a 20 anys? Pensem-la i comencem a fer-la realitat aquest 2023. L'explicació que tenen vostès un pèl llarga, no? Un pèl llarga, però és que nosaltres pensem l'estratègia a 20 anys, llavors tenim temps de dir tota aquesta frase tan llarga com vulguem i això és la idea, obrir una nova etapa, noves energies i sobretot pensar entre tots estratègicament quina Llacuna volem. Acabem aquí. Gràcies a tots tres per participar i els demano un compromís. El dia 17 de juny és quan es configura, es conforma el nou Ajuntament. Jo el que els demano és que qui sigui alcalde o alcaldessa tingui uns minuts després de la possessió per parlar per gent de la Llacuna. Agafen el compromís? Per la meva part, sí. Sí, tant. Sense cap problema. Sense cap problema. Tenen ja una previsió del resultat? Han fet moltes juguesques amb la família, amb els amics. Vostès són aficionats a això, a fer aquestes càbales de si sortiran, si no sortirem, si serem tals, sí? Juguen a això o no? No? El vot és secret, la gent vota el que vol lliurement, que sigui el que hagi de ser. És que no depèn de nosaltres, en realitat. O sigui, vostè no ha fet cap aposta o cap juguesca d'aquest tipus, no? No, estic molt tranquil. No, aposta no, però bueno, sí que fas... Sí? Penses en què pot passar veient els resultats dels últims 30 anys, però bueno, jo perquè soc molt aficionada a la política i avui que ha sortit l'enquesta del CIS, doncs mira, al final acaba sortint el tema de la conversa. Però no, al final que sigui el que hagi de ser. Vostè també ha fet parlar amb els amics, amb la família, fem càbales de quin serà el resultat? Jo fa temps enrere vaig fer una aposta amb un amic, el qual aquest amic es va, per casualitat, tenia un tovalló, com el Messi, llavors va tirar el Messi i clic, el va plegar, el va guardar i em va donar la paraula de que el trauria després de les eleccions. És l'única, diguem-ho així, juguesca, no juguesca, sinó que he fet, el qual aquesta persona l'aprecio i espero que ho guardi amb confidencialitat, que així crec que ho farà, i després de les eleccions, si surt. A més, inclús ens hem jugat un dinar, que el qui perdi ha de pagar. Sí, és ben clar. Molt bé. Josep Parera, Mireia Sabater, Pep Procori, gràcies per compartir aquesta estona i molta sort, molts èxits. Fins la propera. Gràcies. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.